I això que escoltem és Cristina acompanyada de Leire Struck. Es tracta d'una de les participants del festival Marges de Corbins, que arriba a la seva quarta edició i que ja és quasi una tradició. També en parlem aquí, a un festival que es fa a la platgeta del Parc del Riu, i ens en parlarà ara doncs, l'alcalde de Corbins i diputat el Jordi Verdú. Bon dia, què tal, com anem? Molt bon dia. I també amb nosaltres un dels organitzadors, el Pol Alonso. Bon dia, què tal? Molt bon dia. Doncs ja és quasi una tradició, com dèiem, aquest Festival Marges, quatre edicions. Per això volem desgranar una mica com funciona això. Pol, com ho feu això per triar els participants en aquest festival i una mica quins són els criteris a utilitzar? Bueno, fins ara el festival eren tres diumenges d'agost. Aquest any hem canviat. I això també ha fet que canviés una mica la manera d'escollir els grups. Bàsicament és que hem reduït el festival a un dia i tres propostes musicals al mateix dia. Llavors, clar, el que hem fet ha estat fer una programació que ens encaixés per fer-ho tot en un sol dia. Llavors, bueno, tindrem una proposta tranquil·la, que és una mica les propostes que venien a les anteriors edicions de Marges, que és la Cristina. Bueno, tranquil·la, íntima, dues veus, una guitarra, el públic assegut. Llavors, aquest any, com a novetat, el que fem és que tindrem food trucks i es podrà sopar allà a l'espai, i quan s'acabi la Cristina és on comença ja una mica la marxa amb Guatatiboa, el duo d'electrònica i veu, amb funk, soul, jazz. I aquí és on podrem menjar i pujar una mica el ritme de la nit, i acabem amb molt més festius amb música llatina, amb el grup Compota de Manana. Desgranem, tots els grups els desgranem després, ja avanço perquè... Digues, perdó, acaba. Acabem aquesta radiografia, digues. Bueno, i una mica és això, que amb el David Lesant, que està a l'organització també, amb l'Aide Lesant, que també està a l'organització, ens reunim i presentem primer una primera proposta d'horaris, i a partir d'aquí és com que intentem buscar propostes que s'adequin una mica al ritme de la nit, de lo que ens agradaria viure aquell dia. Jordi, explica'ns què suposa això per Corbins, un festival, i per què heu decidit doncs, tots plegats ajuntar-ho en una sola jornada? Sí, creiem que... Recordar que doncs, el Festival Marges comença l'any de la pandèmia, quan ens trobàvem al Segrià ben xapats amb molts municipis confinats, i que pensàvem que podríem fer alguna cosa diferent, alguna proposta cultural, i va ser quan el Pol ho va liderar i ens va fer aquesta proposta, primer de fer un únic concert, però després que ho vam anar desgranant es van afegir també el David i l'Ai de l'organització, i vam pensar de fer doncs, això, una... que tot i ser una població rural es poden fer iniciatives culturals molt potents de referència i que fossin tan innovadores com deixar de banda doncs, el teatre, no? Poder anar a un lloc tancat on s'acostumen a desenvolupar activitats culturals i anar a un espai que normalment doncs, s'hi va a fer esport, a caminar, amb bicicleta, doncs, que el puguem transformar a la nit, que el puguem descobrir en un altre horari i que puguem, i sobretot doncs, aquestes propostes que ens fan musicals any rere any, el que fan és, els que no som entesos amb la música, que no hi treballem i no la coneixem tant, ens apropen a descobertes d'estils musicals molt diferents, que crec que això és el que ens ha relat potser més a la gent de la població, no? De dir, anem a descobrir nous estils, a veure què ens han proposat aquest any el Pol, l'Aide, el David, d'estils musicals que no coneixíem, i que ho puguem gaudir en un lloc encantador, al costat del Noguera Ribagorçana, i amb un espai doncs, això que al final es transforma en festiu. Després d'aquestes tres edicions anteriors, pensàvem doncs, que era convenient fer una renovació per poder captivar de nou més gent, veure doncs, que es van fent canvis, i jo crec que la proposta crec que encaixa molt amb el festival, com deia el Pol, doncs, amb aquest primer concert, amb semblança amb els antics festivals que havíem fet, però també doncs, aquest punt festiu de trobada, perquè sempre ho ha estat un punt de trobada el Festival Marges per molta gent de les contrades de Corbins, de pobles de la comarca i de més enllà que ens acompanyen, que el veuen com una referència de festival d'estiu també, i que creuen doncs, que poden passar una bona estona i que és un moment d'això, doncs, de trobada, de parlar, de passar-s'ho bé. I crec que aquesta forma de fer-ho també doncs, amb les food trucks ho propiciarà molt, i fer aquest
caliu també més festiu, ballable fins i tot, amb l'últim concert que ens explicarà el Pol, aconseguirà doncs, que vegin també una altra forma de passar-nos-ho bé al Festival Marges i amb la seva gent i amb el lloc encantador del Parc del Riu. I'm all right. Tonight. I'm all right. Això que escoltem és Guatati Boa, aquest grup que barreja, no?, aquestes ritmes més... Sol més ballables, no?, amb música electrònica també. Com neix això, Pol? Explica'ns la idea del primer Marges, com apareix? És a dir, que ja em dius que és diferent això que estem escoltant, sinó que sembla més a l'altra cançó que escoltàvem, les tres edicions anteriors. Neix amb la idea de que sigui... Què? La idea del primer Marges neix... Bueno, jo pertanyo a un grup que es diu Wednesday, mm-hmm, i just aquell any vam gravar disc. Va ser com, vinga, va, què fem? Hi ha una pandèmia, gravem un disc i l'estrenem. I, bueno, la història és aquesta. Corbins és el meu poble i tenia ganes de presentar el disc a Corbins, no? De presentar el directe. I va ser com, bueno, vaig parlar amb l'Ajuntament, estaven d'acord, i va ser com, ostres, tenim la sala que és molt xula, però per què no provem de presentar aquest disc en un lloc diferent on no s'hagi fet mai res? I clar, hi ha aquest espai únic que és de Bosc de Ribera, al Parc del Riu, on hi ha la platgeta. I va sorgir la idea aquesta de dir, va, doncs presentem aquí el disc. I aprofitant que va ser com any en pandèmia, que la cultura estava molt parada, va ser com, ja que fem, no?, l'esforç, l'energia, montem tot el tinglado, per què no programem, crec que van ser tres concerts més. Clar, l'Ajuntament ens van dir que ok, van tirar endavant i aquí va néixer Marges. Una mica va ser una cosa darrere l'altra i bueno, vam construir Marges. Sí, aquell any va ser bàsicament així, pagar músics, llavors hi havia encara Farem Salat, també el Pusa que ens van deixar un equip, Festuc que ens van deixar llums i una mica ajuntant sinergies del poble, el jovent també que es va ficar... una mica de voluntaris i tot, doncs així va néixer Marges. Un poble de dimensions reduïdes, com és Corbins, parlo de població, eh? Tenir un festival d'aquest tipus deu costar. Jo no parlo econòmicament, deu costar l'esforç, em deia el Pol, no? Voluntaris, etcètera, no? Sí, avui farem reunió sobre aquest tema i aquest matí tenim un grup de WhatsApp i ja ho anem comentant, no? Hem de començar a contactar amb gent amb voluntaris perquè doncs, necessitem... És un dissabte, és a dir, no, la corporació no treballa, els treballadors ens ho deixen tot preparat, tot el material a la brigada aquesta setmana, fent neteja del parc, deixant-ho tot a punt, però aquell dissabte necessitem les mans de molta gent per moure material, per desplaçar-lo fins a baix al parc, muntar-lo i que ens aguanti el temps, que això també és una preocupació que sempre tenim perquè és un al·licient més pel lloc on es desenvolupa l'activitat, però que pensem que també fa que ens el fem més nostre, no? Més de la gent de Corbins, perquè veiem doncs, que amb una població com la nostra, una població rural, es poden fer doncs, això, programar... cultura de qualitat i també que dèiem no només el tema econòmic, però el tema econòmic també és important. És important, no? I que el fet de que s'han d'estrenyer més el cervell de pensar propostes que també encaixin econòmicament, perquè doncs, nosaltres tampoc tenim la possibilitat de fer doncs, una programació molt potent per la població que som. Per això doncs, encara té molt més mèrit a l'hora de buscar grups i que encaixin i que gent, doncs, com deia el Pol, empreses locals que tenen material que ens el puguin cedir, perquè, doncs, com us podeu imaginar, per tema electricitat a la zona, tot el tema de connexions, però també gent tècnica com el Pol, que aquell dia també fa de tècnic per poder també abaratir costos de la despesa del funcionament. I crec que no només Corbins, crec que si iniciatives que surten de la gent del poble no se'ls hi pot dir que no. Vull dir, crec que al final ens interessa a tots i més en aquell moment que ens trobem de pandèmia i en el moment que s'ha consolidat no ho podem deixar perdre i si podem créixer amb el que es pugui ho hem de fer. I això doncs, és de la forma que, doncs, igual que la gent del poble ja et preguntava que no ho informeu, no? Que no ho expliqueu, que no es farà, pel fet de que havia aquesta proposta més renovada i que portava més feina d'encaixar-ho tots els elements,
fa doncs, que encara en tinguis més ganes de continuar programant. Clar, que Pol, diu el Jordi, no?, que tu fas de tècnic, tu aquell dia, entenc el que vull dir, més que gaudir-la, la festa la pateixes, eh? Estàs allà treballant, no? Sí, bueno, treballant, però també gaudint-la. Sí, sí, bueno, amb l'Aida i el David, bueno, i tot l'equip de voluntaris, pues, aquell dia al 100%. Explica'm una mica com funciona, és a dir, com trieu els grups, si es pot explicar, i després es produeix una feina darrere de posar d'acord ajuntament i grups. Bé, clar, com diu el Jordi, l'Ajuntament de Corbins no és ni Lleida, ni Mollerussa, ni Balaguer. Té el pressupost que té. Aquí suposo que s'ha de compaginar tot una mica. Sí, bueno, bàsicament és això. L'Aida, bueno, tant l'Aida, el David com nosaltres consumim molta cultura. I clar, vas veient coses arreu de Catalunya i vas veient, no? Dius, ostres, això ens encaixa. Ens agradaria que això estigués sonant a la platgeta el dia de Marges. I a partir d'aquí, principalment el que fem és fer una llista. I clar, hi ha d'haver això, els ha d'encaixar la data, ens ha d'encaixar el pressupost, de que es pugui ajustar tot el pressupost que tenim més o menys marcat, i a partir d'aquí el guió general que volem donar per aquell dia. I si quan tot això més o menys encaixa, hi ha un moment, no?, que fa un clic, i a partir d'aquí és com, vinga, som-hi. Explica'ns una mica, hem escoltat ara aquest grup, ara ho diré bé, Guatatiboa. Sí? D'on són? Què fan? Perquè l'hem posat, ens has explicat una mica al principi, però explica'ns una mica més. És un grup que neix a Lanzarote. O sigui, ja, si us hi fixeu amb el so, té un so d'illa, una mica, no? I bueno, és bàsicament això, una veu, la veu de la Jessica Abu, una veu impressionant de soul, gospel, jazz, una veu d'arrel i de bo, i llavors a darrere l'acompanya el coixí que li monta l'Àngel, el DJ Lupa Ganja, si no ho dic malament, que bueno, l'acompanya i fa que allò vibri. I bueno, i els dos es munten el show. Són dos, però semblen una orquestra, no? Sí, molta energia, molta energia. Si veniu ja veureu que la Jessica és imparable. I després venen aquests, Compota de Manana. Ni te imaginas la de gente que me dice y me comenta que me tengo que pegar, que Compota de Manana suena bien, pero tengo que cambiar. Me dicen que... Doncs tu diràs qui són. Compota de Manana és la banda que lidera Eric Castillo, un gran músic d'arrels lleidatanes, de fet, i que ha viatjat per tot el món, que està acompanyant a la Nati Peluso, i bueno, una banda de world music, de música llatina, on bueno, salsa, timba, i bueno, aquí sí que ja les cadires ja no s'hi valen i només es pot ballar això. Això cap a quina hora, més o menys, per fer-nos una idea? A les 11:30 està programat. A les 12, sí. Ja, a les 8:30, bueno, 8:45, comença la Cristina. A les 10 començarem amb bueno, el sopars, amb food trucks, i allí podrem sentir la Jessica Abu i l'Àngel, i a partir de les 23:30, com pot demanar anar. Ben ballar, però tot és, Jordi? Sobretot les dues últimes propostes, eh? Sí, i el fet de fer-ho d'aquesta forma concentrada i que estàs allí vivint-ho, crec que farà un molt bon ambient. Sempre hi ha estat, però doncs, d'aquesta manera també, diríem, més desenfrenada, no? Més divertida, segurament també farà doncs, que potser altres col·lectius de gent que no participava potser en tots els concerts i només venia algun d'ells, en aquests sí que segur que vinguin i participin. I el fet doncs, del valor organitzatiu que té això, no? El fet de doncs, inicialment posar les cadires per poder seure, que mentre la gent està gaudint del sopar i el segon concert, nosaltres i els voluntaris poder retirar totes les cadires. Al final doncs, és com un engranatge tot plegat que fa... Que també és veritat que la gent que hi participa també ve aquesta voluntat sempre d'ajudar i que cada any passa, eh? Que la gent quan acaba el concert recull la seva cadira i la deixa al lloc. Vull dir que al final també és una manera de dir, ostres, és que aquí es veu, no? Quan arribes a aquell lloc i el veus amb la transformació que ha patit d'il·luminació, escenari, cadires, en aquest cas aquesta vegada, doncs amb les food trucks i tot l'espai aquest de sopar, també se li dona més valor, no? I agafant aquesta estima
al fet d'aquest espai de la platgeta, que potser fins al moment només era un moment d'aturada, de descans, fent esport o per seure una estona, a que ara, doncs, quan la gent hi passa, el viu i el reviu d'una altra forma. Per cert, que això és gratuït. I tant. Que aquesta és una qüestió important. Això, per la butxaca del ciutadà i també per l'Ajuntament. El Pol us pot explicar més, que és dels més reivindicatius amb aquest tema de fer que és la cultura, doncs, gratuïta, que amb això sí que a vegades, doncs, ho debatem més, perquè, doncs, jo sí que a vegades personalment tinc aquesta visió més de per donar valor també, crec que, i per aquest compromís també s'ha de veure, doncs, recompensat amb alguna entrada, però amb això sí que la veritat que és una aposta decidida per part seva per fer-ho gratuït. Bé, diguem, gratuït de cara a la butxaca immediata de la persona que hi vagi. Gratuït pel ciutadà de Corbins, surt dels impostos tot plegat, que quedi clar, no? Però vaja, que no s'ha de pagar l'entrada, no? És això, no, Pol? Sí, és això. Bueno, és una mica militància d'intentar fer, bueno, cultura accessible per tothom. Ja, quan fiquem un preu, jo almenys el que penso és que a vegades quan fiquem un preu pot ser que hi hagi algú que no pugui pagar aquest preu. I per poc que puguem fer-ho gratuït i accessible a tothom, a qualsevol nivell econòmic familiar, trobo que és un valor afegit. Tot plegat en aquest racó, com deia el Jordi, que és la platgeta del Parc del Riu, un lloc molt agradable i que val molt la pena. Dic que hi ha inscripció prèvia, si no m'equivoco. Fem el tema d'inscripció prèvia, sobretot per aquest primer concert, pel fet de saber quant material hem de desplaçar fins a la zona el dissabte, sobretot en aquest cas de les cadires, no? Sí que pels altres no ens cal tant control, però ja que fèiem la inscripció, per no generar dubtes, ho hem fet, i ara mateix ja ens trobem amb 200 inscrits, i la veritat, 100 dilluns, doncs són molt bons números que d'aquesta setmana vagin augment aquests inscrits, però sobretot és per aquest fet de saber quantes cadires hem de distribuir amb la platea de la platgeta. Tema futracs. Qui hi podem trobar? Perquè De moment en tenim dues de tancades. Tindrem pizzes, porcions de pizzes que venen des del Pallars, i també tindrem creps. Estem intentant tancar una tercera food truck. De moment ens està costant, és complicat, però aquí tindrem el menjar. De Talarn, bé, la pizzeria? És la de Talarn? No sé si la de Talarn... Bueno, sé que venen de Pallars, sí. Potser de... No sé si de Salars, potser. O Salars de Pallars, potser també, sí. Sí, pot ser. Sí, aquesta part la porten més el David i ell té el control gastronòmic. Gastronòmic. I el veure, com sempre, tenim la vella caravana, que ens deleitaran amb les seves cerveses i, a part, ficaran, bueno, el veure de refresc i... Clar, perquè els més petits també hi poden anar, com els teus fills que estan avui, que si veuen algun cap al YouTube, que sàpiguen que són els fills del Pol que estan per aquí, clar, això suposo que s'ha obert a totes les edats, perquè és un lloc i un moment de l'any on, doncs, és molt familiar. Sí. Bueno, nens i nenes són benvingudes sempre. I també una mica el canvi de format que volíem era el que comentava el Jordi, intentar agafar més, ampliar el públic. O sigui, des dels més jovenets, per això aquest horari de 8:45 fins a la nit, on ja apareix els més joves que nosaltres, però no tant com els meus fills. I tot plegat amb aquesta proposta del Festival Marges endreçat en un sol dia, que entenc que això ve per quedar-s'hi, és a dir, aquest format és el que veurem si hi ha noves edicions, que suposo que això ja es comença a parlar-ne, m'estic avançant potser, però la idea seria aquesta? No té per què, que hi haurà noves edicions està clar, però el format que tindrà, si serà d'un sol dia o tornarem als orígens, això jo ho deixaria obert i més esperant a veure com anirà aquest dissabte, però crec que el bo també de Marges és aquest dinamisme i aquesta facilitat d'adaptar-nos al que potser vol la gent o a les novetats que puguem trobar. Vull dir que crec que una de les filosofies de Marges i que li dona aquest encant és aquest, bueno, aquest nivell de sorpresa o d'expectativa del que et pots trobar, i també no només del què, sinó el com, no? El lloc, els dies... Jo amb això crec que sempre em sent molt oberts i que sí, pot ser molt canviant sempre. Pol, digues. Sí, no, bàsicament això, que el festival no està lligat amb res, i llavors, com que no estem lligats, som una mica lliures, no?, de dir, doncs mira, aquest any hem provat això, el fem, valorem, ens ha agradat, sí, podem continuar, podem fer-lo més gran, podem fer-lo més petit o tornar a més dies.
Ho direm veu baixa, perquè Sant Pere no ens escolti. Que he un pensatge en algun lloc, si no plou, si plou, diuen que pot passar. Sí. Què? Bueno, pot passar, sí. La pluja és benvinguda, però a partir de les 3 de la matinada serà millor. Quan haguem desmuntat. Però, bueno, sí, tenim un pla B. Clar, a Corbins tenim la sala, que és un lloc ideal perquè sona molt bonica i d'això, però i tenim el pavelló. Clar, pensem que el pavelló és el lloc indicat, perquè ens hi cap l'escenari gran, l'escenari petit i les food trucks. O sigui, entenem que si veiem que ha de ploure, ho traslladarem al pavelló. És a dir, hi ha pla B. Moltes vegades diuen, si no, és a dir, que hi ha pla B, es farà sí o sí, vaja. Sí. Doncs és una alegria per molta gent que ens està escoltant. Aquest festival Marges a Corbins, a la platgeta del Parc del Riu. El primer concert de Cristina amb Leire Struck. Després arriben els Guaita Tiboa, i després arriben aquests Compota de Manana, que sonen de fons i que sonen molt i molt bé, com la resta. Jordi Verdú, alcalde de Corbins, moltes gràcies, que vagi molt bé. Gràcies. També amb nosaltres ens ha acompanyat avui Pol Alonso, no em podia equivocar-me ara. Bé, fins ara no equivoquem el nom. Pol Alonso, que vagi molt bé. Moltes sort i molta merda. Adéu-siau. Merci.